Benvingudes totes i tots a un nou capítol del vostre podcast amb olor a pinassa preferit. Benvingudes a Des d'aquí es veu el mar. Avui hem inaugurat el segon episodi d'aquesta segona temporada amb la banda Superstar i el seu tema Soft Urge del any 2012. Aquesta banda, Superstar, procedents d'Austràlia, lloc que tornarem a visitar avui més d'un cop, veuen, encara que no us ho hagi semblat a primera oïda, del reggae i del dub. I us aconsello que, ara que teniu aquesta dada, els torneu a escoltar, aneu al seu perfil de Spotify o d'altres plataformes per escoltar música i veureu, sentireu, escoltareu que més enllà d'aquest esperit ambient que tenen els seus temes, amb estètica una mica emo i obscura, l'esquelet està tractat amb cert homenatge cap a la producció de música jamaicana, però des d'Austràlia. I amb un prisma, doncs això, més dens, fins i tot amb algo de post-punk. Això és Des d'aquí es veu el mar, és un podcast sobre música on jo, un servidor, Xema Peral, va recopilant dia rere dia, setmana rere setmana, una sèrie de cançons que vaig trobant per aquí, per allà, que recordo, que descobreixo, i miro de filar-ho tot d'una manera amable i us ho presento amb molt de carinyo, ja sabeu, ben a prop del mar. I continuem, i ara no marxem gaire lluny, la veritat, ja que els components de la següent banda que escoltarem són australians, de Melbourne. Estem parlant d'un veterà, per una banda d'un veterà de Des d'aquí es veu el mar, perquè les seves produccions ja han sonat més d'un cop. Estem parlant del senyor Andras Fox, amb el seu nom autèntic sent Andrew Wilson, que juntament amb el senyor John Tanner, també a Austràlia, formen aquesta banda Wilson Tanner, una banda de culte dins de, podríem dir, del moviment ambient d'allà baix d'Austràlia. Continuem, doncs, Des d'aquí es veu el mar, amb aquesta peça tan emotiva de Wilson Tanner, anomenada Blush.
yango berire nere naye baba be anara la mama du yango berire nere naye nadi yango don yango berire aune naye Acabem de fer un viatge a terres africanes escoltant a Hank Jones juntament amb Cheikh Tidiane Seck i el tema Sarala, que pertany al disc amb un nom que és el mateix de la cançó, Sarala, enregistrat el 1995 als estudis mítics, estudis Guillaume Tell de París, per al segell Verb. Aquesta cançó, aquest disc, Sarala, és un projecte compartit del mític pianista de jazz Hank Jones amb el senyor Cheikh Tidiane Seck, un dels més, diríem, dels més grans representants de la música africana de Mali, que és qui s'encarrega de la direcció musical, podríem dir, dels arranjaments, composicions i la concepció general d'aquest àlbum. Com ja us dic, un dels membres, un dels protagonistes és el mític Hank Jones, que juntament amb els músics mandingos, que en aquest àlbum els han anomenat de mandinques, utilitzen instruments tradicionals africans com la kora, el balafon o diverses percussions, i tot i que pot semblar una jam, està calculat al mil·límetre per aquest senyor, per en Cheikh Tidiane Seck, i doncs bé, fan aquesta mescla de música de Mali, però encaixant aquest piano jazzístic del mític i del gran Hank Jones, doncs creant aquesta mescla tan curiosa i amb aquest so que em xifla tant dels 90. Doncs bé, darrerament he anat reconciliant-me amb el rap, amb el hip-hop, per dir-ho d'alguna manera. No és que hagués estat mai enfadat amb aquest estil musical, amb aquest món. De fet, la meva primera experiència davant d'un micro a la ràdio va ser amb 18 anys, això fa 41 són els que tinc, fa 24 anys gairebé, a un programa de rap que es deia La Quarta Sinfonia, a Ràdio Ribes, juntament amb Capo i DJ Dax. Capo era el nickname, el AKA del meu amic Nico, amb el qual estudiàvem junts a l'Institut Dolors Mallafré, al batxillerat artístic. En tot cas, el hip-hop, com la majoria d'estils musicals, evoluciona, es mescla amb altres estils, tira cap enrere, tira cap endavant, pot ser més soul, pot ser més R&B, més funky, i poder avui la secció que he volgut, la secció i la selecció que he volgut fer, dedicada a aquest estil musical, alerta puristes, ojo, no us agafeu allò al peu de la lletra, que ara farem una secció de hip-hop o de rap, doncs està més encaminada com cap a aquesta mescla, no? cap a aquestes variants, aquests flecos. Escoltarem, per anar entrant en el mood, els mítics, una banda mítica que recordareu per aquell tema Hey Ya. Estic parlant d'Outkast, que era un projecte d'André 3000, en endavant André 3000, perquè ens entenguem, i el senyor Big Boy.
i escoltarem una peça inclosa en el seu àlbum d'Outkast anomenat Speakerbox, The Love Below, que en realitat són dos àlbums que, bueno, si us heu fixat, són dos àlbums perquè el títol de l'àlbum són dos noms. És com un àlbum que conté dos àlbums. El disc Speakerbox The Love Below es va presentar com un doble àlbum perquè el grup, diguéssim, ja estava tenint com dues... els dos artistes, en Big Boy i l'André 3000, doncs s'estaven encaminant cap a camins molt diferents, però com encara tenien un contracte amb la discogràfica i encara havien de treure un àlbum sota el nom d'Outkast, van fer un poc la triquinyuela i van dir, bueno, pues, cadascú té el seu àlbum, però els presentem sota el nom d'Outkast i els enxufem tots dos junts. Tot i que van ser bastant descarats perquè no van ficar-li un únic títol al disc, sinó que van ficar dos títols junts. Doncs això, d'aquell treball, entre d'altres, va néixer la cançó de pell de gallina, podríem dir, anomenada Prototype, creada per André 3000. La va compondre pràcticament ell sol, tocant el piano, sintetitzadors, programant-ho tot, buscant un so molt més minimalista, que fent un viatge més endavant, doncs fa, si no recordo malament, 2 anys, André 3000 ens va publicar un àlbum molt New Age instrumental, amb flautes, totalment ambient, però perquè veieu que més o menys ja estava preparant el terreny, tot i que la cançó continua tenint un esperit R&B, soul, i bé, ara ho veureu. Però ja no tenia el rotllo aquell del Heya, d'Outkast, aquella imatge que ens van com projectar. Veureu que té un estil vocal que s'allunya de l'habitual i que es veu evidentment aquesta influència del soul, del funk, i fins i tot aquí hi ha una mica el meu granet de sorra, perdó, alguna referència a la psicodèlia amb la melodia de la guitarra que escoltarem. Per mi és un dels temes més representatius del costat experimental i melòdic d'André 3000 dins d'aquest àlbum, com ja us diem, d'Outkast, Speakerbox, The Love Below. Tot i que el 2006 va sortir el seu darrer àlbum oficial com a Outkast, que es deia Idlewild, realment, per mi, i per molts fans, el darrer projecte gran de la banda, si li podíem dir així, no? Banda, perquè realment era la triquinyuela aquesta, va ser aquest Speakerbox, The Love Below. Escoltem, doncs, a Outkast, o més ben dit a André 3000, amb Prototype. You're the one. If not, you are the prototype. We'll tiptoe to the sun and do things I know you like. I think I'm in love again. I think I'm in love again. Today must be my lucky day, baby. You are the prototype. Do something out of the ordinary, like catch a matinee, baby. You are the prototype. I think I'm in love again.
met today for a reason. I think I'm on the right track now. What's the next song? The one about me. Oh yeah, I like this one. What? Like Johnny said. Don't it always seem to go that you don't know what you've got till it's gone? Don't it always seem to go that you don't know what you've got till it's gone? Don't it always seem to go that you don't know what you've got till it's gone? You don't know what you've got till it's gone. Have a feeling now, beginning that you are the one I was meant to be with. Oh, how I'm wishing things
you realizing when them nights go long, right? It ain't for me to say when you know that I'm gone, right? You act all wild when I tell you to settle. I was working around the clock, but your girls on the metal. Talk about I heard he's friends with this chick on the beach. That was out with the tie, but my love you impeach. Now you looking at the walls, head in hand, cold jonesing. Rigging my house, hanging up and imposing. Now why you wanna go and do that, love, huh? Now why you wanna go and do that, huh? Now why you wanna go and do that, love, huh? Now why you wanna go and do that, huh? Now why you wanna go and do that, love, huh? Now why you wanna go and do that, huh? Now why you wanna go and do that, love, huh? Now why you wanna go and do that, and do that, and do that, and do You that? always seem to go, but you don't know what you've got till it's gone. Yeah, yeah. You always seem to go, but you don't know what you've Never got ever till it's realize, gone. right? You always seem to go, but you don't know what you've got till it's gone. Man, look at you. Joni Mitchell never lies. You don't know what you've got till it's gone. Yo, do you feel that? You don't know what you've got till it's gone. You don't know what you've got till it's gone. Dust.
sempre, MF Doom present, sobrevolant els nostres caps. Acabem d'escoltar a la banda The Proteins amb el tema Doomsday, de nou, d'Austràlia. The Proteins, el misteriós grup instrumental de soul de Melbourne, liderat pel senyor Hudson Whitlock, van reaparèixer el ja bastant passat 2022 per retre homenatge al legendari i estimadíssim, des d'aquí es veu el mar, MF Doom, reinterpretant Doomsday, el tema, podríem dir, principal, o potser un dels més coneguts del LP, del debut de MF Doom, d'aquell disc anomenat Operation Doomsday. La cançó la transformen, podríem dir, en un tema funk instrumental amb breaks i amb la veu de la senyora Polly The Invincible Pearl recreant la tornada, la frase que en la cançó original doncs, era un sample de la cantant Sade. Abans, però, no ens oblidem, en aquesta minisecció de hip-hop, rap, R&B, flecos, no ens oblidem del tema que hem escoltat abans de la versió de Doomsday. Hem escoltat Got Till It's Gone, una cançó de Janet Jackson, publicada al 1997, que va sortir com a primer senzill del seu àlbum The Velvet Rope. I tot i que la cançó està signada per ella, per la germana d'en Michael, no sé si anireu a veure la pel·lícula, perquè, bueno, en fi, ja sabeu que la figura de Michael Jackson, la imatge, doncs, va acabar una mica així, no? I el públic es va dividir en dos. Però, bueno, en tot cas, que me'n vaig per les rames. La germana de Michael Jackson, Janet Jackson, era qui signava aquesta cançó, però no només la va crear ella, sinó que compta amb el senyor Q-Tip, membre històric de la banda de rap A Tribe Called Quest, i per rizar el rizo incorporar un sample de la veu de la gran Joni Mitchell, que a més a la cançó, durant la cançó, en Q-Tip va dient Joni Mitchell never lies. No? Van fent referència al mateix sample que fan servir a la tornada, que és de la cançó de Joni Mitchell anomenada Big Yellow Taxi, que, si us heu fixat, no? Diguéssim que és com el que més, una de les coses més significatives de la peça, i apareix repetint-se al llarg de la cançó com si fos la tornada. Us poso aquí una mostra del tema original de Joni Mitchell, Big Yellow Taxi. Paradise, put up a parking lot with a pink hotel, a boutique and a swinging hot spot. Don't it always seem to go that you don't know what you've got till it's gone? They paved paradise, put up a parking lot. I ara deixem l'apartat aquest més rap i R&B per entrar en terrenys més electrònics, però no patiu, que ho farem a poc, perquè no s'escandalitzi ningú. Entrarem per una porta un palet fosca, però que sí està molt bé. És profunda i aquí ben amagadets amb aquestes parets de pedra, amb una mica de reverb, escoltarem Aphex Twin, amb la seva mítica peça X-Tal, tema icònic inclòs al seu també icònic àlbum Selected Ambient Works 85-92, el qual us recomano moltíssim i és una molt bona manera d'entrar en el món d'Aphex Twin, que tot i que us sembli pel nom, només és una persona que hi ha al darrere d'aquest projecte, el senyor Richard David James. La cançó X-Tal, que busques una mica d'info, X-Tal és com una manera d'abreviació en el món científic per anomenar el cristall, el vidre. No sé si vidre seria la traducció en català de cristall com element en si. Però bueno, després d'aquest ambient electrònic d'Aphex Twin anirem escalant a poc cap a un so
més ballable, però sense perdre l'ànima, el soul, no oblidem que estem aquí davant del mar i estem, pues això, prenent el solet, escoltant el mar, ara que la primavera ens està deixant més sortir al carrer i gaudir del bon temps. Doncs bé, continuem això, com ja us hem dit, tot i que abans he dit que entràvem a una cova, però bueno, us podeu quedar fora amb mi prenent el sol i mirant el mar. Escoltem a Aphex Twin i Ex Tal i així obrim una petita secció més electrònica amb la qual enllaçarem unes quantes peces.
you keep on putting your foot on me. And I believe I can break away and be somebody, somehow, in some way. You see, I heard somebody say one time, you can make it if you Don't
Feel alone, I think of you.
la veritat és que tenia ganes de fer una minisessió amb temes mesclats entre ells. És una que sempre que puc fer, doncs m'agrada. De fet, recordo antigament, quan pujava i baixava molt a Barcelona, algo que agraeixo molt no fer ara mateix, per com està el tema del transport públic. Doncs quan estudiava, bueno, per arriba per abajo, sempre anava amb el portàtil i amb el meu virtual DJ, doncs, durant els trajectes, doncs, allò que es feia abans, tenia la música en MP3, mare meva, en carpetes a l'ordinador, i anava fent com sessions de 30-40 minuts per entretenir-me, i és algo que amb el temps, no sé si és bo o dolent, he deixat de fer, perquè ho faig més en viu i amb gent, no ho faig tan sol i amb l'ordinador i en digital, no? Però de tant en tant sí que m'agrada, sobretot música electrònica, que entre cometes és fàcil fer una selecció i fer una mescla, doncs no sé, sempre, i amb el Virtual DJ, que em recorda molt els meus inicis com a DJ, tot i que sempre que puc el faig servir perquè no et falla mai, el Virtual DJ a tope. Bueno, sempre, doncs això, em ve de gust, i doncs ara he aprofitat, hem enllaçat aquestes 5 cançons, hem estat una estoneta aquí ballant, i és algo, ja us dic, que és molt divertit, i és molt divertit escoltar com es poden mesclar diferents cançons i descobrir què surt d'aquesta fusió, no? Perquè moltes vegades és com, fico una i aviam com es mescla amb l'altra, no? I dic, uau, m'agrada com han entrat, i se nota que no tengo abuela, no ha quedat molt malament, vull dir, està bastant bé, no? Ha quedat bastant bé. Bueno, m'estic anant per les rames i hem de presentar unes quantes, perdoneu, unes quantes cançons. Hem continuat escoltant, després d'Aphex Twin, el mestre de Detroit, el gran Moody Man, tot un personatge, que ha portat, de fet, de Detroit com a bandera per tot el món. No perdeu l'oportunitat de buscar Moody Man, de veure algun vídeo seu, a vegades amb la cara tapada, a vegades no, a vegades patinant, a vegades parlant en una entrevista mentre l'estan pentinant amb ell. Com ja us dic, el mag de Detroit, que té aquesta signatura seva, que és aquesta mescla de música disco, de house, de techno, fins i tot de soul. I bona mostra de les seves habilitats era la peça que hem escoltat, I'm Doing Fine, publicada l'any 1992, juntament amb Amp Fiddler, un altre dels que podríem dir presidents de Detroit, un músic teclista cantant amb un talent increïble que va tocar amb una sèrie de bandes que, Déu-n'hi-do, Funkadelic, Jamiroquai, The Brand New Heavies, Prince, i que malauradament ens va deixar el passat 2023, però que per sort ens va deixar també, ens van quedar produccions tan i tan bones com aquesta I'm Doing Fine, juntament, com dèiem, amb el mític també Moody Man. Després ha estat Charles Webster, qui ens ha acompanyat, també amb una peça d'aquelles que t'arruguen la cara, no? El que es diu Bass Face, el meu amic rock sabrà de què estic parlant. Allò, quan escoltes una cançó i se t'arruga la cara perquè dius, què és això, no? O com diria el Llorenç, fa angúnia, fins i tot, de l'ubo que és. Doncs això, dius, què dimonis és això, no? Soul? És house? Tot alhora. Era una peça que vaig descobrir fa poquet escoltant una sessió, una Boiler Room de fa com uns 12 o 13 anys, del senyor Ben UFO, DJ que he recuperat de l'oblit gràcies al meu company Rudok, que com ja sabeu és col·laborador puntual d'aquest programa i d'altres projectes que tenim en comú, i que té el seu propi podcast, Escafandra, el qual sempre que podem us recomanem. Doncs bé, el tema en qüestió, I'm Falling, de Charles Webster, era un remix, no hem escoltat la versió original, era un remix anomenat Paris-Bordeaux, és que anava a dir París-Bordeus, però realment les coses tenen el seu nom, no? Pues el remix es deia Paris-Bordeaux, que signava un altre gegant de la música electrònica francesa, el senyor Pepe Braddock, que era a la vegada autor de la cançó que seguia, anomenada Deep Burned. I aquí ja em fico una mica emotiu perquè Pepe Braddock i el seu Deep Burned
m'han acompanyat des de fa molts anys, perquè tot i ser una peça de house bastant ambient, podríem dir, no? Sempre m'ha relaxat molt, m'ha portat a llocs per calmar-me i sempre li he guardat un raconet al meu cor. Pepe Braddock amb Deep Burn utilitza samples, que ara us passo la llista perquè quan els busqueu direu uau, que podríem dir que recontextualitza el jazz i el blues i els posa com en un marc electrònic, en un marc de música house. Feia servir Little Sunflower de Freddie Hubbard, Drive a Man de Max Roach i Hard Luck Blues de Tommy Tucker. Feu una ullada si podeu, perquè flipareu. Molts cops us parlo de samples, a vegades sempre que puc us faig us pico l'ullet i us fico l'original, però una web que sempre he consultat i que fins i tot hi he col·laborat és Who Sampled, que seria algo així com Quién ha sampleado, whosampled.com, i allà trobareu, és un buscador, fiqueu una cançó i us diu qui ha fet versions, qui l'ha samplejat, i és una meravella. Fins i tot tenen com un joc entre cometes en el que et repten a ficar 2 artistes i en menys de, no sé si són 5 o 6 cançons, te'l connecten. I és força interessant, pots ficar, jo que sé, Los Manolos i Yellow Magic Orchestra, no? I en menys de 6 cançons o 5 et troba com la relació que pot haver-hi entre aquests 2 artistes. Este hizo una versión de aquel, el otro hizo un sample de no sé què. Molt interessant. whosampled.com. Tornant al tema de Pepe Braddock, Deep Burn, com a curiositat, he estat molts anys darrere d'aquest tema en vinil, però sempre havia estat molt car, però gràcies al mateix autor, en Pepe Braddock, vaig poder aconseguir-ne una còpia. El tema és que ell mateix, en contra dels preus abusius als quals estaven arribant les còpies del seu propi disc, va publicar-lo de nou, però sense el títol original, de manera que va passar desapercebut. Desapercebut per qui no estava al tanto, perquè altres que sí que estàvem al quite, doncs vam tenir l'oportunitat de trobar-lo. El va tornar a publicar amb un altre títol, com ja us diem, i la gent espavilada, com un servidor, es va fer amb una còpia, si més no, més divertida, vull dir, fa més gràcia fins i tot tenir la còpia que ell mateix ha tornat a treure que no pas l'edició original, i evidentment la va treure a un preu molt més assumible. A la portada de la còpia que jo tinc, que és la versió que va treure després en Pepe Braddock, diu Tambourine, Dancing Strings and Pipe, que és com una mica els elements que surten a la cançó, i és una portada blanca amb una tipografia que diu això i ja està. I a les dues cares hi ha la mateixa cançó, és a dir, tens la cançó 2 cops, a la cara A i la cara B. I en comptes de sortir el títol de la cançó, Deep Burned, Pepe Braddock la torna a titular com Surprise, i a l'altra cara diu The surprise is that there is no surprise, perquè et tornes a trobar la mateixa cançó, llavors no és tanta sorpresa. Bueno, tot una conya, un paio molt de la conya, molt salao, i ole tu, que la gent trobi aquestes maneres, no, de poder continuar publicant música esquivant una mica a la gent que fica aquests preus tan abusius i que especulen amb els discos. Doncs bé, i finalment, perdoneu, perquè Déu-n'hi-do la xapa avui, finalment hem tancat aquest bloc d'electrònica bastant a dalt, hem anat pujant mica en mica, i ho hem fet amb I Am Puli, samplejant a José Feliciano per crear aquest increïble tema de Latin House anomenat Corazao Tambor, inclòs al seu disc Since Then, del beneït any per la música house 2000. I ara, per anar baixant pulsacions, perquè fins i tot jo estic bastant sacsejat, continuarem amb un so més tranquil i l'autor podríem dir que és un monstre. Versionat als anys 90 per la banda Saint Etienne, això és Only Love Can Break Your Heart, de Neil Young. How did it feel to be
hand to you. I just need to understand. You can't be my only dream, my dream. I can see another scene ahead. I just want to be involved with you. I just want to be involved with you. Ever reaching out my hand to you. I just need to understand, understand. You can't be my only dream, my dream. I can see another scene ahead, ahead, ahead. I just want to be involved with you. I just want to be involved with you. Ever reaching out my hand, my hand, my hand. I just need to understand. You can't be my only dream, my dream. I can see another scene ahead, ahead, ahead. I just want to be involved with you. I just want to be involved with you, with you, with you, you. I just want to be involved with you. I just want to be involved with you, with you, with you, you. I just want to be ever reaching out my hand to you, to you, to you. I just want to be involved with you. I just want to be involved with you. I just want to be ever reaching out involved with you. No sé vosaltres, però jo ja estic en aquell punt en què no sé si treure l'edredon, si encara guardar-lo, vull dir, si encara tenir-lo al llit, si ficar-me gorro, si no ficar-me, si guardar la jaqueta, si ficar-me una jaqueta no tan gruixuda. Bueno, són aquells dies que estàs una mica boig, que encara fiques una mica la calefacció, però si et passes tens una calor que et mors. Bueno, problemes del primer món, com deia aquell. Us recordo que esteu escoltant Des d'aquí es veu el mar, aquest podcast de mi, podria ser, de qui us parla, de Chema Peral. Us recordo que també ens podeu seguir tant al meu compte a Instagram Chema _Peral com al meu compte també més dedicat a la música, que és
@superchema_DJ. I ens podeu escriure, ens podeu demanar cançons, ens podeu fer qualsevol proposta i ens podeu escoltar, bueno, tret del lloc on ens estigueu escoltant ara mateix, que podria ser YouTube, iVoox o Apple Podcast, doncs en qualsevol d'aquests tres ens podeu escoltar. La idea més o menys és que surti un programa fins a ben entrat l'estiu cada 2 setmanes, però sempre es fa el que es pot, depenent del temps, de la feina, de la família, però bueno, sempre... Jo ja feia temps que tenia aquesta espineta, no?, de gravar un podcast sobre música, i gràcies a, sempre ho he dit, al Roc i al seu programa Escafandra vaig dir, ostres, això és el que jo també vull fer, i per això va néixer Des d'aquí es veu al mar, i com a persona del barri de Mar que soc, doncs no podria tenir cap altre títol, perquè sempre, bueno, molts anys de la meva adolescència pujava al terrat de casa amb uns pares i allà tenia un radiocasset i allà escoltava música i escoltava CDs i es veia, abans es veia bastant al mar, però des de fa uns anys fins ara doncs han anat aixecant molts pisos i ja des del terrat d'allà de casa amb uns pares del barri de Mar potser es veu al mar des d'un raconet, però bueno, encara des d'aquí es veu al mar. I bé, en aquest segon episodi de la segona temporada, Austràlia ha estat una de les protagonistes del programa d'avui i de nou la hem tinguda present en el darrer tema que hem escoltat ara, Involved With You, de la banda What You Want. La raó per la que han estat sonant alguns temes d'aquests, diguéssim, australians, és perquè aquestes darreres setmanes he estat escoltant molt en repeat la Boiler Room a casa, podríem dir, gravada, perquè no és una Boiler Room a l'uso, perquè antigament, abans de que es vengués Boiler Room, el que ha acabat sent ara, doncs hi havia moltes Boiler Rooms que era doncs, en un espai petit, en una habitació, amb 4 col·legues, i una d'aquestes és una Boiler Room del senyor Andras Fox, que ja l'hem parlat molt, recordeu, membre de Wilson Tanner, un dels primers temes que han sonat avui, i en aquesta sessió de 2 hores fa un repàs de la música, de música 100% de la seva terra, d'Austràlia, i d'allà doncs, hem rescatat la cançó que hem escoltat ara, com us dèiem, de What You Want, i amb la que hem obert el programa d'avui de Superstar. I bé, per acabar, com vam fer en el programa anterior, volem retre homenatge a un músic que ens ha deixat darrerament. Conegut pel seu mític Sapore di Mare, amb 91 anys, ens ha deixat l'italià Gino Paoli. Arribem al final d'aquest segon programa de la segona temporada Des d'aquí es veu al mar, però això no té final. Realment, com deia Gino Paoli, sense fine. Ens escoltem al proper programa. Senza fine tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare quel che abbiamo già vissuto. Senza fine, tu sei un attimo senza fine. Non hai ieri, non hai domani, tutto è ormai nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine. Non mi importa della luna, non mi importa delle stelle, tu per me sei luna e stelle. Tu per me sei sole e cielo, tu per me sei tutto quanto voglio avere, senza fine. Tu sei un attimo senza fine, non hai ieri, non hai domani, tutto ormai
nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine. Non mi importa della luna, non mi importa delle stelle, tu per me sei luna e stelle, tu per me sei sole e cielo, tu per me sei tutto quanto voglio avere senza fine.